L'Ajuntament d'Igualada inicia una campanya per minimitzar les afectacions als veïns per la reobertura de l'oci nocturn. Aquestes mesures han suposat un reforç de patrulles nocturnes, especialment a les zones del centre, alhora que s'han fet diversos controls preventius en diferents punts de la ciutat i en zones susceptibles de botellades. Els cossos de seguretat han treballat amb especial atenció, efectuant diverses mesures preventives i de control per garantir que les nits siguin al màxim de tranquil·les a la ciutat. I per tant, anunciar-vos que ja hem començat una campanya d'anar a zona amb els veïns per tal de conèixer i trobar les millors solucions per cada cas. I en aquest punt també m'agradaria doncs, que s'impliquessin, i així ho faran, i demanar la col·laboració també dels establiments d'oci nocturn que també generen doncs, aquest moviment a la nit i que també han de ser part de la solució, no? I per tant doncs, informar-los que treballarem i que ja hem començat a treballar en aquesta línia. Carné ha avançat que es demanarà la implicació i col·laboració dels locals d'oci nocturn perquè ajudin també a pal·liar i a minimitzar els efectes de la seva activitat.